Vaig triar aquest grau a partir de quart d'ESO, primer de batxillerat, perquè estava fent un treball a l'assignatura de tecnologia a l'institut sobre Arduino, que és com una placa electrònica on connectes diferents sensors. Llavors em va atreure molt aquesta temàtica i buscant els plats docents i les carreres que es feien en aquell moment vaig veure que l'enginyeria telemàtica aquí a la Pompeu era una bona carrera i a més m'agradava molt l'estil així modern. L'experiència a la Pompeu realment m'ha agradat moltíssim i bueno, sempre la típica pregunta que diuen «Tornaries a triar la mateixa carrera?», jo sempre dic que sí i que a la Pompeu també, tant per les amistats, per la zona on està ubicada, tens molts recursos i els seus mètodes de professionals d'apropar-te en els ambients més d'empresaris o això mateix de relacionar enginyeria amb empresa. És un concepte que m'agrada molt. Doncs al portal de la universitat vaig veure l'oferta on ens podíem aplicar per a participar en una conferència d'estudiants que va estar organitzada per un grup d'estudiants de la Universitat de Yale als Estats Units, en el que es tractava de crear documents, en el que fèiem recomanacions per la Unió Europea sobre tecnologia i ètica. A partir de segon de carrera vaig tenir una beca on vaig poder treballar en una petita empresa, que eren uns 10 empleats, i llavors em va donar molta formació en el sentit de l'empresa, em deixaven estar a les reunions. A la segona empresa vaig poder veure el contrast entre les grans empreses i les petites, on la programació funciona de forma diferent i això també em va donar molta formació. I també en ambdues empreses vaig poder programar en llenguatges diferents, que també són diferents als que s'aprenen a la universitat. Llavors el que es dona aquí és una flexibilitat de saber aprendre un tipus de programació i que després tu siguis capaç d'aprendre molts altres de forma molt ràpida.